Ja estem en directe. Bon dia a tothom! Bon dia. Poseu-vos allà amb el papa, va, que us presentarem. Bueno, primer de tot, perdoneu que anem una mica tard, però és que avui hem engegat això per una proposta d'aniversari de 25 anys a Cal Jovany i l'arrel d'això, doncs diem, doncs nosaltres fem una paella en directe, vale? Que serà de muntanya, d'aquí tot el producte és d'aquí a la Noia. I per això hem anat una mica tard, perquè està a tope al YouTube, ha sigut molt divertit i intentava veure si es poguéssim connectar, no s'ho ha pogut ser, i per això anem una mica tard. Però bueno, l'objectiu és que fem la paella el diumenge, fa molt bo, no fa vent, i res, engeguem. Hi ha algú que diu alguna cosa? La gent està saludant. Hola a tothom, com anem? Sí, es veu bé, tot ok? Sí, sí. Vale. Primer us presento l'equip, que és el Bernat. El Bernat és el meu fill gran, que és el que portarà la música i el que anirà dient, si hi ha alguna pregunta, doncs anirem contestant. La Laia serà la meva ajudant de cuina i que ajudarà a remenar la paella, que és molt important, i després la càmera, que és la jefa, al final és la jefa, Hola a tothom, bon dia. Vale. I res, bueno, tothom al seu lloc, vale? Que hem arrencat tard, però això no vol dir que baixarem el nivell, O sigui, primer començarem a presentant la recepta, vale? Comencem per l'arròs, farem servir arròs bomba, d'aquí al Delta, important, vale? Amb carn hem triat d'aquí al mercat, caram, ara... Botifarra, salsitxa. Petita, salsitxa, exacte, pollastre, groc, vale? I costella de porc d'aquest blanc normal, vale? Farem el salpelverem i el primer que entrarà. Després aquí farem una mica sofregit, que tibarem de ceba de Figueres, una ceba hi posat, vale? Després aquí a la teva esquerra farem servir pebrot vermell, pebrot verd, vale? També li posem safrà i farem una picada que a casa meva ja fa anys que es fa, que és una mena de picada del pescador, però a casa es feia mà a morter. Nosaltres no ho farem amb mà a morter, sinó el passarem pel túrmix, vale? I què hi posarem? Li posem l'all, el julivert que la Laia ara em portarà a la cuina, que me l'he deixat, vale? Nyora, que ahir vaig treure la carn d'una nyora, la vaig posar amb aigua, mitja hora, 3/4, i aquí hi ha unes 4 nyores, no ho tirarem tot, però també li posem això, el julivert que portarà, vi ranci, aquest és de Montsant, vale? I també una cosa que ens han deixat amb la carn, hi posem botifarra de la llacuna, botifarra que és, allà se li diu botifarra, jo a casa sempre dic botifarra negra, però la botifarra representa que és la de diàmetre més petit, que és la Perol. Aquesta és una mena de bull, vale? Ho fregirem i després serà la presentació. No l'esparracarem, que a mi m'agrada molt, però després agafa un gust molt fort la paella, a la grassa i tot. Hi posem... I això d'aquí, Laia. El Jovany va passar una recepta que deia de posar rovellons. Si mireu les publicacions passades, nosaltres ens les vam fotre ahir, els rovellons. Però a part, a mi m'agrada més, a la paella, m'agrada més el camagroc o el fresolí. El rovelló crec que a mi m'agrada més escalivat, vale? També hi posarem el camagroc. Vale? I després amb la carn hi posem un toc que no és habitual, que la gent no ho fa, jo ja fa temps que ho faig i m'agrada donar-li un toc de pela, només pela groga, a la pollastre, especialment, vale? I després una cosa que m'he deixat a la picada, que vaig una mica així dispers perquè m'ha arrencat una mica tard, a dins la picada li posem 3 tomàquets que són sense pela, escaldats, i els posem a dins junt amb tot el que hi posem. I al final, amb la botifarra negra la fregirem una mica amb la carn, li posarem el cigró, que és típic d'aquí, bueno, és d'aquí a Alta Noia, doncs posem un cigró per sobre per guarnició. Ja està cuit, ja està fet. Vale? Bueno, hi ha alguna pregunta o alguna cosa? No, de moment tothom saluda. Tothom va saludant. La música aquella, Bernat, una mica de música, d'ambient. Vale? Bueno, doncs arrenquem. Arrenquem, vinguen. Serà una paella una
una mica ràpida. Vale? Aquí molt important és quan treballem a fora, tot tapat, tot protegit. Òbviament nosaltres no portem mascareta i tot això perquè som... Som grup bombolla. Sí, som grup bombolla, estem aquí, que si petonets aquí, petonets allà, vull dir, no cal. Vale? Aquí fora entrarà més tard. Em queden una mica aquí. Això. L'ajudanta aquesta que tens, no et deixa, La costella la separarem una mica. Vale, engegarem motors. Tu, Laia, engegar el foc encara no, Digues, no. Jo quan parlo se sent, que porto aquests micros que no faig servir gaire, se sent? Ho sentiu bé, això? Sí, jo parlo... Montse, se sent bé, això? Tots ho sentiu La bé? Maria d'Igualada. La Maria d'Igualada, se sent bé el directe? Pel mòbil? Sí? Sí? Perfecte. Posem una mica de sal, vale? Remenem. Important la sal que augmenta el sabor, no ens passem. A mi m'agrada molt, la dona em fot crits, però a mi m'agrada molt. Sí, a casa anem una mica forts de sal. Perquè jo sóc molt salero, Resalau, que en És diuen, que oi? la sal està molt bona. Molt important, la pebre, hi ha ofertes por ahí, tindre un molinet. És important perquè si compreu d'aquest que ja està molt, o sigui, la pebre té dues funcions, aromàtica i picant, vale? Si la pebre, El pebre, el pebre. la que em fot en canya, el pebre només el tirem ja molt, doncs només té el picant. Si nosaltres hi passem al molinet, el que fa és que guanyem dues coses, vale? Que és l'aroma i la part picant. Vale? Ens diuen que el so perfecte, molt bé. Vinga. Moltes Ara el gràcies per la detallet. informació. Sí, el Mingups, molt bé. Només amb el pollastre. A veure, que no hi passa res si... Laia, m'hauries d'anar a buscar unes estisores a la cuina. Vale? Agafem la llimona. Prèviament ja l'hem rentada. Sí, clar, això està rentat. Benvingut, molí blanc. Vale? La txell. La Txell, exacte. La txell ja està a tope. La Txell aquí en Ja està! marxa. Vale? Les tisores. Les tisores les vull perquè hi ha aquell racó, que és un romaní que cada vegada hi ha menys. No, Déu-n'hi-do, el del fons està bé. Vale? Porta'm un got d'aigua, Laia, sisplau. Got d'aigua. Vale? Important, això és important, Sí, hem de beneir el romaní amb l'estelada, és important. Important. Amb els temps que corren... Bueno, espero que no entri la Guàrdia Civil, perquè amb el romaní, a veure si... Sí, potser és rus. hi ha Què és rus, alguna- aquest romaní? És rus. Sí, alguna connexió amb Rússia. Vale, engegarem el foc. Ei, meu! L'Amadeu s'ha unit. Vale. Volia fer-ho amb llenya, perquè aquest arròs és perfecte, és fantàstic amb llenya, però el dia no dorm més. Però tinc un sistema per fer-ho, però no ho he pogut ser. Vale, això no farem res, això. Posem així, que ja està preparat. Un got d'aigua. Deixa-lo aquí, sisplau. I ara explicaré per què demano aigua. Vale. Allò que hem dit que per llançar, no, al final no ho hem fet, oi? Aquí. No. Vale. Laia, mira, si vols portar, sisplau, un cubell blau que hi ha aquí dins? Això que dic Si el veus. El romaní, a part de netejar, perquè sempre hi ha pols aquí, el mateix aire, és perquè no se us cremi. Si poseu el romaní, si no el mulleu, és com una Perfecte, broqueta. posa-la allà si com feu una paperera, sisplau, Una broqueta Laia. de verdura o carn, mulleu els pals, perquè així quan feu el producte, la broqueta, si és de fusta, no es crema. Vale?
Posem la costella primer, que és la que pica més. Posem una mica de sal, perquè llançarà una mica d'aigua, i la sal el que fa és que no es pategui tant. Tot és fresc, eh? Bueno, la gent no té preguntes per ara, No. perquè clar, això té una evolució, i... Bueno, torno a repetir pels nous que no sé si són els mateixos o entrant nous. No, van entrant gent, sí, Vale. sí. El fet avui d'engegar i fer aquest directe és perquè... Hi ha algú que ens diu que pel polígon encara s'ha quedat per aquí algun tricorni, que vigilem. Ah, sí? Bueno, doncs aquí no passaran, perquè... A cop de romaní ho enllestirem, Sí, això. trobaran un muro, Bueno, però el que deia, doncs avui una mica la connexió és del Nando, Jovany i l'Anna. Bueno, jo no els conec una vegada, l'Anna la coneixia perquè havia treballat a l'Urbisol fa el 92, a Castellolí, que quan ens vam conèixer vam parlar i ni ella se'n recorda, lògicament on va treballar, però de mi ni se'n recorda. Però bueno, són gent que jo segueixo molt, és un perfil que a mi m'agrada, una cuina que fa, de proximitat, producte català. Quina oloret aquest romaní. Quina oloreta de romaní. Sí, clar, això és producte fantàstic. Bueno, i es tracta que ells estan fent una paella allà, si connecteu, poseu-vos a YouTube i poseu Nando Jovany i allà ja sortirà directe, entreu i ja veureu que està liant, diferents cuiners a tot Catalunya, fins i tot País Basc que estan fent paelles, i bueno, és per celebrar els 25 anys. El Nando volia liar-la, que ja feia 2 anys que ho deia, era des d'on està el restaurant fins a Barcelona, tota plena de taules i tot, i això és impossible, i en el moment que s'està vivint, no? Però van tindre aquesta idea de fer una paella així popular i cadascú a casa seva, de confinament. I nosaltres volem felicitar d'aquesta manera, fent una paella, però no seguirem la pauta d'ell, no? Que ell ha donat una recepta a fer amb sípia. Nosaltres la farem un arròs d'aquí la Noia, amb tocs d'alta Noia, que és el cigró, després de la llacuna, de pollastre d'aquí Copons, tomàquet d'aquí també, és de pera, escaldat que el tenim allà, i bueno, els bolets també. Que costa trobar bolets ara, encara. I ara més al cap de setmana no ens deixen anar a buscar bolets, o sigui que tenim pelut això. Encara no se'n troben gaires, però els que són guineus se'n troben encara. Això per un ritme, ara que està tot una miqueta més... Ja està blanquejat, oi? Sí, hi posarem la salsitxa que abans no em sortia, de porc, Aquí no hi ha res ibèric, tot és, per exemple, la costella és del porc blanc, pollastre normal groc. Benvingut, Marc, el teu cosinet, el Marc Salom. Amb un racó, hi posarem la botifarra negra, que després retirarem, que serà per guarnir. Ja veureu que fa una reacció, queda fresidet, és botifarra de la llacuna, qui l'ha tastat... A veure si... Aquí tinc, perdó. Qui l'ha tastat ja té... El Molí Blanc, la Txell diu, avui ens confessaràs el teu secret amb el tomàquet? Està per la feina. No, avui serà normalet, no ni tomàquet reduït ni res, sinó és un tomàquet escaldat, ja ho sabeu, aigua calenta, poseu el tomàquet qualsevol, compteu fins a 15, el traieu, li traieu la temperatura amb un bol d'aigua i si hi ha engrossors millor, sempre salat, a tot arreu hi hagi sal, i la pela surt super bé. Fins i tot hi ha alguna recepta aquí penjat que amb la pela faig un xip, no? O sigui, amb ales es pot aprofitar. I res, n'hi ha la picada tot junt, que mentre es va fent la carn... Vigila amb la botifarra, Xavi, que se t'està estarrufant ja. Bueno, això sempre va bé, no? No aquesta botifarra, marranot. Ja. Ara se m'ha aviat aquí.
la botifarra negra. L'haig de treure una mica. Sí, Gràcies, Maria. de res, home. Aquí xerrant. Acosta-li el plat a papa, més enllà, Laia. Mireu quina ajudanta, mireu quin tros de dona, més guapa. Mireu quina dona tenim a casa, eh? Aquí. Aquí. Vale, això ho farem. El que farem és, perquè no ha quedat gaire bé aquesta d'aquí, després al final la llançaré dins i tallarem una mica més. Ho sabràs fer, Laia? O el graves Si no la portes, portes la botifarra i el papa la pot tallar aquí, no Sí, passa res. sense... L'embolcall. Sí. La botifarra és una... Sí, botifarra negra que hi ha a la cuina, Laia. Saps què? És una mica el ritme, el rock and roll. Que em farà córrer. A la cuina és això, Hi ha moments... O sigui, ara aquesta carn hauria Tinc gent molt fidel, El Mingups diu, jo estava veient el Nando, però al veure que començava el teu directe m'he canviat. Escolta, bé. nano, això és un... Li has de regalar una ampolla de cava al Mingups, El Nino el conec de tota la vida. De tota la vida. És de Can Bou. Carme de Can Bou. Sembla que és un pèl més gran que jo. No sé, això no sé si ho vol confessar el Mingups, si és més gran que tu. Bueno, mentre estic reduït una miqueta, però no, que li foto canya ja correrem. Perquè si no la carn... La carn si la fem molt lenta, que està bé, a mi m'agrada que sigui ràpid. Vale? N'hi ha una tapadora, una tapa primer, perquè quedi així blanqueta, perquè quedi tova. Després obres i foc a tope que fregeixi i queda cruixent i dona més gust. Vale? I mentre farem la picada. Està al lateral, a sota la guavera, diguem. Uera. Mira, això, vale, comencem la picada. Jo he posat 4 alls, hi ha un, no 4, perquè eren petitets. Vale. Hi posem un tomàquet, un segon tomàquet, vale, i una mica d'aigua. Va, hi posem tot, va, vinga. Vale? L'aigua que quan el tens, quan l'obres, fa una aigua, vale? I a més de... Jo d'aquí a vegades aigua faig boletes amb garagar, bueno, és igual, no em vull liar. Vale? L'anyora li posarem més o menys unes 3 nyores, sobrarà això, que això sempre ho guardo i es fa servir. Vale? Agafarem el julivert, vale? D'allà al jardí també, vale? I li posarem aquí el tronquet no cal, vale? I posarem això que li dona aroma i safrà, uns 12. Botifarra, vinga. Gràcies. Reforç de botifarra. Preparant. No teniu por que la llimona, si hi ha oli, no es torna amargant, Li dona un gust, jo crec que és millor, Però ja dic, això no ho fa quasi ningú, això ho vaig descobrir, no sé, ja fa 4 o 5 anys, ho vaig descobrir amb un paio que no sé, això no me'n recordo ni qui era. I jo dic, això és interessant. Toma una forquilla, Laia, sisplau. Una forquilla? Sí, perquè papa n'hi ha més bé de girar. Oita, aquí, Sí. Xavi, té. Ja que no tenim forquilla, amb això podràs girar-la. El Bernat, què, no posa música? Sí, sí. Bernat, volem una mica més canya de música. Ah, una mica d'ambient, no, Bernat? No, és que se sent molt fluixeta. Per què? Que se'n fluixa. És molt cívic, el nostre fill. No va molestar els veïns. No, que tu menja, caram. Oita, com riuen els veïns, veus que bé. Vale, ara La forquilla... Deixa-la aquí al damunt, Laia. posem aquí, ja dic que això serà per la guarnició, Després, tota aquesta que està esparracada,
Quan estigui sofregit, hi posaré. Veieu el romaní? Mira, el Mingo diu, cap problema, jo vaig pel 55. I ho recordo anar a casa teva per portar la moto al teu pare. Ah, sí, ostres, clar. Això ens portem 6 anys, el Mingo. Sí, és més gran. Sí. Vale. Seguim amb Ataquem la picada ja o què? amb la picada i tirarem més o menys un mig got. Va, 3/4. 3/4 perquè els nens així aniran a dormir avui. No. Vale? Com si no fossis aquí, Laia? Ja. El deixem un ratet, vale? Perquè al moment que tritures el julivert, si el deixes molt rato es perd l'aroma. Aquí la ceba ho faig. Ah, i després el caldo no l'he portat, però el caldo el tenim a la cuina, que és un caldo pollastre blanc normal i corrent. Jo ahir volia fer un caldo fet especial per aquest arròs, un caldo més que dona un color fosc i fet de gallina. No. Després encendrem el foc, no portis l'olla. Aquest caldo és un caldo que tinc al congelador i com, per exemple, ara no ve el cas, però algun dia ho ensenyaré. Tinc caldos de peix, de carn, de pollastre, que és quan ho fas més. I com per exemple un dia com avui, que necessites 1,5 quilo, més o menys, 1,5 litres, doncs sempre si el tens t'estalvies. Però aquesta recepta hi ha un caldo, si hagués sigut, perquè és per nosaltres ja està, però si hagués sigut per cuinar fora, doncs hagués fet amb de gallina. La gallina la poso al forn, les verdures les fregeixo molt, i després ho tiro amb aigua, són 3-4 horetes i queda un color més fosc, més intens. Després, clar, tot això, després tiro unes grasses i després vas traient la grassa, no? I ho filtres i queda perfecte. I queda molt gustós i li dona un color diferent, passar tot pel forn. Però bueno, li tirarem un caldo normal blanc, de pollastre, verdures, pollastre normal i 1 hora i mitja, 2 i tirant-lo. El Mingo diu que et segueix, tots els detalls, que vol aprendre molt. Sí. Bueno, al final jo vaig estar calculant des de quan faig paelles, perquè a mi sempre m'agrada molt la cuina, però a casa es feien les paelles, el meu pare feia la paella. I jo estic parlant de l'any 90-92, que la meva primera paella, o sigui, jo fa molts anys. I al final el meu pare m'ha ensenyat, després tu mires per aquí, cuiners i tot, i el guai de quan tu agafes una recepta, en aquest cas aquesta recepta, te l'has de fer teva, no? I tu pots crear el teu rotllo. Jo què sé, avui si hagués hagut més mar-muntanya, aquí hagués tirat la melsa de la sèpia, avui en aquest cas no hi ha res, ni sípia ni calamar, perquè la volia fer muntanya-muntanya, i una mica jugar amb això, no? De que cada un se la faci seva. I anant incorporant els ingredients de temporada, no? Que això també t'agrada molt, Xavi. Sí, és un altre meló que és... No, per exemple, avui incorpores els bolets, no? Sí, a mi el que m'agrada molt la cuina, a veure, el meu és un joc, o sigui, capaç és un joc que li foto molta canya, dedico moltes hores a la setmana amb la cuina, entre investigar, entre veure receptes d'altres cuiners i tot. Però el que sí que a mi m'agrada molt és treballar. Jo pensava que un dia ho vaig ensenyar, jo tinc un receptari i només obres, tots els productes estan repartits per temporades, no? I crec que és on hem d'anar. Ha d'haver un canvi de manera de fer les coses i amb el menjar, que és molt important. O sigui, intentar treballar quan sigui el temps de les carxofes, sigui el temps del bolet, que sigui el temps de la verdura, i nosaltres anar alimentant-nos, i si pot ser producte d'aquí, que hi ha un projecte molt gran, que és recuperar productes abandonats
i que el porta al tala, que és molt interessant, que es diu Eixarculant. Eixarculant, vale? I per una mica és com agafar com un... Hola, Marta Pelfort, hola. La Marta, sí. Sí, la Txell diu que ara es posen a fer la paella, ells. Ah, sí? Molt bé. I agafar com la tasca que fa per Eixarculant, però és amb tot, no? De dir, intentar treballar en temporada. I no sé, en aquest cas, no sortir de la ràdio, a veure, que si algun dia vols fer guacamole i sabem que on venen els advocats, doncs no passa res, perquè el producte hi és, però clar, això val molts diners, no? Ja sabeu, diners i que és molt car per tot el Pel planeta, no? És el cost de l'empremta ambiental. I això ho hem de valorar amb tota la... Hola, Joan. Bon dia, Joan Moix. És molt important. Bueno, en resum, el rotllo que us fotia era que a mi m'agrada a la cuina molt, com ja sabeu quin va seguir, però el que m'enamora molt és quan començo a treballar en productes de temporada, no? I a més que al final és el bo, no? Vale, agafem la ceba de Figueres tallada a trossets. Aquesta recepta va així, però jo treballo molt amb una ceba caramelitzada que faig, que la tinc 6 hores que es va fent, però aquesta va així, la tirem. Vale? La carn jo la separo als costats perquè aquí hi ha diferents nivells de diàmetres de foc, vale? I aquí només és l'escalfor. Mentre es va fent la ceba, perquè es va fer en mica, que l'aníem ruixant, amb aigua. Ah, la Montse. Si veieu que s'enganxa una mica, li doneu... La Montse és una de les nostres més fidels seguidores, no falla mai. És una crac. És una crac, tu ho has dit. Després l'arròs, avui tiraré... Nosaltres som 4, però perquè estic jo que multiplico per 2 i potser 600 grams. Però heu de calcular entre 100 i 125 grams. Segons, si hi ha molt fato, aquest perquè serà plat únic, bueno, després hi haurà una mica pica-pica, vale? Jo crec que és la mida, un bon plat d'arròs i després els postres, ahir la vam liar molt, si heu vist a l'última publicació, xai, bolets... Cava, ratafia... Sí, i clar, en plat únic avui i aquest que serà contundent, ja està bé. Jo ja dic, 150, 125, un dia com avui... Hola, Xavi, benvingut. El Joan et diu, cunyau. Ei! El tiet, que saluda, el tiet Moix. Vam tirar l'arròs. Oh, no estem molt lluny, ahir veu sentir l'olor. Sí, que t'arriba l'olor si surts al jardí, Joan. Laia, saps que estaria molt bé? Fantàstic. Què? Que anessis a buscar una cervesa. I porta l'obridor, perquè si no, no anirem bé. T'arriba o no, Joan? El Joan fa... No sé si arriba l'aroma. Estem tan a propet. Diu que sí, que li arriba l'oloreta. Veig que tens problemes tècnics, Salom? Ja està. Mira, que fins i tot un botó m'ha sortit. M'he primat 12 quilos, encara que no us sembla. En dono fe, ara està boníssim. Sí, això... Bueno... Collons, això no... Espera. L'obridor i la cervesa. Espera, això ho fotrem aquí dalt. Això jo sé que el Joan no ho farà, però jo ho faig. Espera, Laia, que t'ajudo, papa. Ja està. Au. Vale, recordeu, aquí tenim all, nyora, sal que no he posat. Remena la ceba, Laia. Vale? Passa per l'altra banda, si No vols, el Laia, no vaig ensenyar, pateixis. així cap endins. Important de remenar la ceba és perquè la ceba va tirant la seva aigua, però si no la remenem... Fes, Laia, agafa-la. Mireu, Si no la remenem, mireu quin tros de dona. es cremaria una miqueta. I no, a mi m'interessa és que vagi buidant, traient, i després ara li tirarem, perquè tenim temps, li tirarem una mica més de vi ranci. Que agafi la ceba al vi ranci, o vi blanc, sec. Jo ho faig servir de bot, d'aquí a Catalunya. O sigui, Jerez, però no cal anar a Jerez si ho tenim aquí.
vale? Anar remenant, i perquè és molt a la gràcia, Hi ha gent que diu que ara ve a casa, eh? Hi ha gent que diu que ara venen a casa. Ah, sí, cap Sí. problema. Tens el tornix mal posat, Xavi, no t'anirà Sí, bé. ara ja ho he vist, ja. I una mica de pebre. Vale? Ara t'escolto. Tot això es pot fer en picada, Ping, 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 ping. Però és que, clar, perquè s'ha de fer tota la paella. Ves remenant, ves, cap aquí, tot això, cap aquí. Escampa la Laia, ves-la remenant, mareja-la, I ara saps? que- Com si l'haguessis de marejar. I ara que la ceba quasi... No, esperem No, una falta una miqueta miqueta, més. sí. El que és la cocció del pebrot està igual amb la ceba i el pebrot. El que passa Hola, que Enric, bon dia. la reacció de la ceba, aquest flux amb el seu líquid, el pebrot no ho fa. El pebrot es va reduint i clar, el treball de les... Aquí així, veus, Laia? Cap aquí al mig, que és on està el foc. Vale? I l'altra manera, si veus que d'això et pots anar fent així, veus? Vale? El que es tracta és anar aturant, cameralitzant, I ja el que faré és accelerar. Accelerarem una miqueta més el foc. No sé res. Ah, que m'he equivocat. No anem bé. Ai, que l'has I és parat. que això de la vista... L'Enric o l'Anna, no sé. Diuen, almenys tots sou del mateix nucli familiar. Sí, noia, sí. Sí, clar. Sí, sí. Veieu que el julivert treu un més gruixut i podem... Ah, guaita, ara s'uneix l'Anna. Ah, molt bé, hola, Anna. Anna Garcia? Sí. Ah, molt bé. Vale. Vinga. No hi ha cap pregunta tècnica? Tothom... No, va tothom entenent? saluda. Sí, perquè Molt bé. És que jo crec que fa molt bon sol i llavors la gent Bueno, està com jo de bon ara rotllo, faig un relaxat. A mi m'agrada molt, no sé si s'ha... Però tampoc, perquè quants gent Què has, són? què has de Són fer? tots a casa. Quants són? Em sembla que som 11, 12... Mira, ara s'uneix la Sandra. Bernat, tu vas mirant la mòbil de la mama si hi ha alguna pregunta? No, no n'hi ha cap. Vale. Més volum, pot ser o no? L'ajudant, genial. Laia, diuen que l'ajudant és genial. Ah, moltes gràcies. Heu vist? Vale, doncs Res. ara obre una mica, Laia, obre una mica, fes un forat. Ah, això, un forat al mig. Molt bé, Laia. Vale? I amb el vermell. Uau, ara se'ns uneix la Iolo Sochi. Ole! Des de ostres! Grècia ens segueixen, Poca broma. Bueno, però estan a Nova Zelanda o... No, on ara estan? ja no són a Nova Zelanda, ara són a Grècia, des de fa unes setmanes. Això ja és nivell, és internacional, cuina internacional. Sí, és que tenim uns cosins molt i molt inquiets, que estan fent des de la volta al món. Catalunya, Hola, des de Iolo! Catalunya. Hola! Així? Perquè si fas una muntanya, això també ho vaig dient per tots vosaltres, Si fas una muntanya, aquesta ceba d'aquí dalt no treballa. A veure, que no passa res. Si hi ha receptes que mireu por ahí, que ho foten tot junt, ho remena i foten aigua, no. Tot sense una cosa molt senzilla, però tot el seu ordre, tota la seva tècnica. Vale? És aprofitar màxims sabors, perquè si tu no li fas treure els aromes de la ceba i tot això, ho perds. No passa res, que és bo, però ho perds. Vale? Que sempre així ens estiradet. Vale? Molt bé, Cuca. La Iolo diu que tot fa molt bona cara, Sí. Iolo, com esteu? Vale, tirem Com els va per bolets. aquí el coronavirus? Cuideu-vos molt, Són la part inquieta de la nostra família. Hem tirat els camagrocs. Aquí podeu tirar qualsevol bolet. Aquest camagroc o fredolic funciona molt bé amb les paelles. Vale? Hola, Maria Àngels, benvinguda. Així. Bon dia a tothom, Ara deixem que... Heu vist quins cuiners? És que jo no puc aprimar-me de cap manera, en tinc dos a casa de cuiners. Vale. Allà, així. La deixem aquí que gegui una mica. No remenem... No.
Vale? I això, perquè no es cremi després, perquè si fas aquí t'agafaràs, cremaràs. Agafes, la treus, i aquí aquest plat que és després per això. La Iolo diu que per allà estan molt tranquils, i que com estem per aquí, a Grècia, estan molt tranquils, diu. Aquí estem confinats. Pots enfocar Una mica malament, això ho tenim. Aquí, veieu Mira. que aquí li falta líquid, l'ajudarem una miqueta. Ja està, Només una mica amb vi blanc, el vi ràncid, vale? Perquè quan ho tingui tot això lligat, ho ajunti i tirarem la picada i que intentarem estar 20 minuts aquí. Tindrem 20 minuts? A veure si no arribem, perquè això dura una hora, no? Sí. Aquí no hem començat, a la 1... Ai, no, era una mica més, a l'una anàvem tard. No, a la 1 Ara és la 1:48, Per això, no arribarem a acabar-la. Bueno, nosaltres filmarem igual, si això es mora, ho penjarem al vídeo. Mira, la Maria Àngels Moix diu que molt bona cuinera, també, Sí, i tant. També diuen que això els hi fa vindre gana. Sí. Clar. Vine cap aquí una miqueta. Veieu la ceba que ja no és aquest color, Ja és transparent. ja és aquest transparent? La ceba, això més o menys són 20 minuts. Vale? Després altres receptes que faig, jo ja hi tiro la ceba caramelitzada. Ja no estic 20 minuts fent la ceba perquè la ceba ja està feta. Després ja aquí estaríem amb l'aigua i l'arròs. Però hem d'aconseguir. I ara el que fem és treure el romaní, que ja ha fet la seva funció, vale? I ja anem ajuntant tot. Aquí tens el romaní. Ha caigut a terra. Mira, aquí, Són 13 Xavi. persones, ara. Molt bé. El rècord nostre. No, perquè hi ha gent que entra i surt, llavors, clar. La Iolo diu, com que jo li dic que són la part inquieta de la nostra família, diu que nosaltres som la part cuinera. Vale, ara que ho tenim tot aquí així, i tirarem la picada. Aquí. Vale? És una picada de tota la vida. Jo a casa sempre me l'han ensenyat així, però el que passa que a casa no es fa amb la mà de morter. Quina bona oloreta que fa, Vale? I ara tot això ha de fer com un caldo, vale? Que és la gràcia de la paella. Fins i tot hi tiraré una mica d'aigua que m'ha portat el romaní. A Barcelona. I ara paciència aquí. Charango també ens ajuda a cuinar, sentiu? I perquè no hem tirat sal ni pebre, i tiro la pebre. El pebre. Saps què ha dit l'Enric fa una estona? Què? Que allà amb el nando jovany que ell s'ho estava mirant no hi havia ningú que portés la mascareta, que molt malament. És un bulles, l'Enric. Sí, però es veu que ells s'han fet les proves per fer tot això, Ja m'ho penso, ja. Sí, i nosaltres no la portem perquè som família. M'ha caigut una gota. Oh. Vale? Ara ho hem de deixar que faci un xup-xup, per això 10 minuts, un quart, i perquè no ens ho hem de menjar nosaltres, que jo ja podria tirar l'arròs, que no pot ser, que hem de treure Hem d'absorbir una mica d'aigua, sí, no? reduir, si no l'arròs aquí tindria una cocció que no ens interessa al primer moment, si no només quan comença la cocció ha de ser quan jo hi tiro el caldo, jo haig de controlar l'arròs, no l'arròs amb mi, però perquè ens el mengem nosaltres volem fer-ho bé, vol dir que... Sembla que és el Jordi que diu, el Jordi En 20 Rica, diu, minuts. ostres, no s'acabarà el pebre, no? Diu. És que el Xavi és de gustos forts. No, ja veureu que no és picant. No. No. Però al Xavi li agrada molt potenciar gustos i el pebre no és només picant, sinó que potencia Clar, la té resta de aromes. gustos. O sigui, la cuina que jo intento fer i intento millorar, perquè jo haig d'aprendre molt encara, és recuperar les cuines amb tècniques d'ara modernes, però la cuina d'abans, de la iaia, de la mama, que és porta de tot, però no hi ha res que destaqui. Per exemple, hi ha altres productes que hi tires canela, romaní, farigola, llimona, amb taronja, tot junt, no? I tu quan el tastes no pots dir, ostres, te gusta canela, te gusta llimona, no. Tot ha d'anar lligat i fins que tu t'enamoris, que es crea un viatge. Ara veig que ens segueixen des del bonària del doctor Pasteur.
Ah, sí? Ostres. Potser hi ha la Pilar, que la Pilar ens coneix molt. Hola, Pilar, no sé si és la Pilar. Avui estem fent, a veure, pels nous que han vingut, el que va activar aquest directe que hem volgut fer nosaltres és per estar amb el Jovany, que fa el 25 aniversari, jo ja li vaig passar uns missatges. Està col·lapsat amb aquest projecte que fa, bueno, 25 anys que l'està liant, i nosaltres no farem, el que passa no farem el que ell fa. Ella fa una recepta mar-muntanya, així més muntanya que mar, perquè hi posa, em sembla, sípia de mar. Sí. Oi que sí? Sí. Nosaltres no, nosaltres fem amb una recepta nostra que és una mar-muntanya aquí a la Noia. I tocant coses d'alta Noia, des del cigró, amb la botifarra de la llacuna, producte tot aquí a la mercat, bolets d'aquí. Hola, Pepo, bon dia! Aquesta és la paella que estem fent nosaltres, que és boníssima. I ho he dit abans, aquesta paella és important fer-la al foc a terra, amb llenya. Però bueno... Sí, de fet aquesta mateixa l'hem fet més d'un cop estant de vacances al càmping i quan venia gent a visitar-nos al càmping sempre els fèiem aquesta al foc amb llenya i triomfàvem com la Coca-Cola. Sí, amb costella d'allà, botifarra d'allà. Sí, clar, també és diferent el producte del Pirineu. Ara aquí se m'ha esparracat, abans quan he fregit la botifarra negra, o botifarra o bull negre, que vulgueu dir, se m'ha desfet una, doncs la posarem aquí. La resta la posarem per guarnició. Ara que això què donarà? Això donarà una grassa, donarà una consistència, que si et passes molt, si l'esparraquéssim, agafaria un gust molt fort. Mireu que ja es va reduint, ja no hi ha tant líquid, ho veieu, Miqueta en miqueta. Que tendre ara, un germanet se saluda amb l'altre. El Pepo amb el Jordi saluden per aquí. Un està a Grècia i l'altre a Vilanova del Camí, tu. Hola, Esther, com va? Aquesta és cosineta meva. Ha passat un àngel. Ningú diu res. Jo tampoc, oi? No. Mira, això és del pi. No, del romaní. Sí, no, això és del poblet. Ah, del bolet. Porta de pinassa. Però la pinassa, això sí entra... Si entra, entra. Per exemple, aquí el rovelló es posa després, costa més treballar, però a mi m'agrada més, per exemple, el camagroc, Sí. I sec, és brutal. El poseu amb aigua, que ja ho sabeu fer. El sec el poseu amb aigua calenta i feu com una infusió i quan s'estova traieu el bolet que ja està hidratat, el traieu i l'aigua la filtreu i li tireu aquí perquè doni encara més gust a bolet. Sí que estem enfeinats, sí, Esther. Estem fent una paella en honor de l'Ando Jovany pel seu 25 aniversari. L'Eduard diu que la cervesa se t'està escalfant. De fet, la tens al sol, Hosti, està amb tot, l'Eduard, el punyetero. Sí, no està bé, ja. Però bueno, jo sóc com els porcs, jo m'ho foto tot. Animal. Vale, això està 5 minuts més. Ara és hora que li passis el... Sí, et porto el caldo? Sí, bueno, per aquests 5 minuts li passes el telèfon amb la Laia i tu encens... Escalfo, sí, i te'l porto. Que s'escalfi. Molt bé, carinyo. I el posem aquí amb la fusta. Molt bé. Aquí. Hem de filmar aquí. Sí. Hem d'aconseguir això, veieu? Que aquella aigua que hi havia, doncs tot això s'ha reduït, tot això és aroma. I res, en 3-4 minuts, 5 màxim, i tirarem ja l'arròs. No hi ha cap pregunta, Laia? Tothom l'entenent? Sí. Ho enteneu tot? Tot bé, Bernat? Tot controlat? Hola. Ara són 57,
Bueno, no sé si es talla això o... no ho sé. Repeteixo abans que, clar, jo he anat al ritme que toca. Hi ha vegades que hi ha receptes que acceleren i si tu... Jo veig una recepta així i dic, ostres, aquest ho està accelerant per lo que sigui, pel temps del vídeo o perquè no vol superar el temps, perquè si no la gent diu que s'avorreix. Jo a mi tant me fot que li fotin 3/4, una hora i mitja una recepta, perquè vull entendre tot pas a pas. Hi ha vegades que coses que fan molt ràpides... Bernat, estic parlant, vale? Que els tempos és important. I què passa? Jo no he volgut saltar els tempos. Que vol dir que si s'apaga això, nosaltres seguiríem gravant i el penjarem. Vale? A part que li enviaré al Nando a veure si em contesta. Nando Joan i l'Anna, a veure si em contesten i diuen oh, és d'Igualada. Perquè realment han fet això per ells. No nosaltres... Jo avui volia fer, que ja un dia ho faré, i pot ser més aviat perquè m'ha sobrat botifarra negra de la llacuna, que és 1000 fulls amb patata, amb botifarra negra, amb un toc de magno, no de whisky, mango, tot esparracat, triturat, i després a dins cada làmina de patata hi poses la botifarra negra i cobert amb crema de bolets. Vale? Jo ho volia fer avui, però el Nando va sortir amb això i dic, ostres, doncs farem una paella dedicada per ell, que ànims, que són temps molt difícils, però que no té la culpa qui governa. Ho poden fer bé, millor o pitjor, però és molt difícil gestionar tot això. Vale? I sabem que tots els que tenen restaurants van fer grans inversions per fer les coses bé, però el problema és la gent. La gent... Et filmes a mi o qui em filma? No, t'estic filmant a tu. El que passa és que fan una pregunta que Després m'ho dius. Però que tenim un problema i hem de baixar la curva. Vale? A mi em sap molt greu perquè rep la cultura, rep els bars, els restaurants. Jo mateix, jo no soc empresa, però jo tinc un petit càtering i anar a cuinar tampoc... O sigui, entenc que estan rebels perquè jo estic fent-ho d'una altra manera amb els bars i restaurants oberts i m'aixecant diferent, anar més a la gent, o sigui, em refereixo a multar o qui sigui, que surti, i a més diu que la tele he multat 10, he multat 25, perquè els que ho estan fent bé, restaurants, restauració, bars i tot això, ostres, els passaven putes. Però bueno, no vull entrar aquí si què es tindria que fer o que no, que estem vivint un moment molt difícil. Vale? I hem d'intentar entendre-ho tot. El que passa que, clar, quan toca la cartera pues, és complicat. Vale? Bueno. La Tochi pregunta què és un magno. Mango. Mango és menjar... És una fruita de Sud-amèrica, mango, no? Sí. Sí. Ara no el tinc aquí, però és una fruita que és taronja de dins. El mango. Potser he dit magno, que podria ser, Magno. Segur que ella sap què és el mango. Posa magno aquí, Sí. El Joan diu, et porto el tàper? Vale, la Maria m'ha portat el caldo. Veieu això que ara és un moment de tirar l'arròs. Quan no pots tirar l'arròs? Quan teniu el caldo, teniu tot un líquid que no l'heu reduït. No passaria res, tiraries l'arròs, però nosaltres després volem aconseguir un arròs separat, i hem de fregir l'arròs sense que faci la reacció. Si no és fregir, fer una capa sobre l'arròs bomba, fins que queda allò com vidre, que després continuem el caldo. Si hi ha líquid, el que fa l'arròs és xupar el líquid i actives la seva reacció. Uns 600 grams. I ara fregirem fins que ja us ensenyaré com ha de quedar. I després us explicaré les quantitats.
Vale? Ara és moment d'engegar l'altre aro, l'altre foc. Ara trobem el molt petit. Vale? Tot remenat. Que quedi al mig, que és un foc fort ara. Encara no he engegat l'altre. Fins que fa un soroll com si plogués fort, Encara estem connectats? Sí. Fantàstic. La Iola diu, mango. Ja ha quedat tot aclarit, Sí, jo perquè foto les paraules. No, s'ha taparat. Vale, ja s'encesa molt del mig. Molt bé. Vale, aquí tenim el caldo. De blanc, de pollastre normal i corrent. El preparem. No teniu cap pregunta ni res? Digueu ben fort, que no es senten. No teniu cap pregunta ni res, perquè si voleu... Vale, ara ja és moment d'obrir. Veieu que l'arròs queda com transparent i un punt blanc al mig, emperlat, que es diu l'arròs emperlat, amb perla. No que agafi la perla, No, això les motos, Això és diferent. Sí, però també hi ha algú que agafa la perla. Vale, i ara és moment de començar a tirar el caldo. Ja és blanc, Que el tirem ben calent, oi, Xavi? Sí, que no perdi el ritme. No perdi el ritme. I per què no el tiro de cop? Bueno, això tothom ho fa de qualsevol manera. Jo això ho tinc fins i tot controlat. Mira, ostres, l'he clavada. La veritat no havia mesurat, ho havia fet a ull. La Iola ens diu, com ho fas perquè no se t'enganxi l'arròs? No s'ha per què enganxar, que ara ho explicaré. Que jo, per exemple, ho tiro a poc, perquè si tiro de cop refredo molt La paella, no? La paella i veieu que torna a agafar el ritme. Sí. No sé si es Vale. veu que està fent una mica de Per què? xup-xup. Perquè l'arròs no pot perdre la seva marxa. Vale? No passa res, si li tires aigua freda i segueixes, però l'arròs et quedarà d'una manera o una altra, que se li diu cubat, enganxat, portland, se li diu moltes maneres. Vale? Ara hem d'amagar tot l'arròs que hi ha dalt la carn, intentar que estigui dins. Vale? Foc a tope. I quan comenci a bullir, jo això l'he tirat i no... Amb les tisores, Xavi, amb les sí, tisores. calculo uns 7-8 minuts. Jo no miro el temps, jo faig... Quan treu el cap l'arròs, jo ja baixo. O sigui, Ja està. quin problema tenim aquí? A veure si ho sé explicar. O sigui, aquí tenim un arròs que ara agafarà un ritme que no pararà, amb una base molt oberta que treu molt vapor, que vol dir que redueix. Abans hem reduït el líquid que tenim, doncs aquí passa el mateix. A part de l'arròs que xupa... El meu diu que té gana, Ojo. Mullem l'arròs, quan li fotem canya, el que hem de fer és 8 minuts a foc ràpid perquè l'arròs agafi el que pugui, al màxim, i després el baixem a la meitat. Un ritme suau, pom, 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 perquè no surti tant vapor. Perquè si no l'arròs li faltarà líquid i li haurem de posar, o quedarà l'arròs cru. Vale? Al baixar-li el ritme, tot el sofregit i tot queda baix. Vale? Després no es pot remenar amb paleta, el que podeu fer és sagejar. El swing, que diuen, no? Sí, el swing, perquè vagi fent un moviment, vale? Com si féssim el bacallà al pil-pil, faci aquell moviment perquè no s'enganxi. I després hi arriba el punt si ho vols socarrat o no, però això és una antihistòria que no és el cas ara. Diuen si fem delivery. Fins a quina hora era el delivery, que no me'n recordo. Els tempos, A les 10? els tempos és això, 8 minuts a tope, 7 minuts suau, i després la resta segons com bull l'arròs, perquè ara nosaltres estem protegits. Però si ho fas a la cuina té una reacció, si ho fas a fora té una altra reacció. I després el sentit comú.
Vale? Després us puc explicar altres coses, però és que no toca. Jo crec que ara són tècniques més... Però amb això que dius, en teoria no s'ha d'enganxar l'arròs. No s'hauria d'enganxar, vigilar els ritmes. Vale, ara comença... I veus que Mireu, estem quina a canya. fora i comença a bullir. Canya. Ara comencen els 8 minuts, més o menys. Clar, si per alguna cosa el directe se'ns acabés, no? Quines consignes dones, Xavi, si se'ns acabés? 8 minuts fort? El 8 minuts fort, 7 normal i després segons vegués l'arròs com ha bullit. I l'aigua que queda, no? Sí, i vas tirant l'aigua aquí, cap aquí, i vas ordenant. Aquest es morirà de cop, ¿vale? I el que haurem de satgejar una mica. Si no entrem al forn, si entrem al forn... Espera't, abans d'entrar al forn vull explicar que aquí he fet jo. Més o menys calcular el 125, 150, si hi ha un primer fort 100 grams d'arròs, com nosaltres, perquè és plat únic, farem 150, vale? I agafeu una mesura del que li poseu, si posem, que hem posat per aquí, li tireu l'arròs, després heu de posar 3 de caldo i una mica més, o sigui, una cosa així, perquè el matem aquí. Si ho féssiu al forn, és diferent. Vale? Seria 2,5 de caldo per 1 d'arròs. I aquests 8-7 minuts, que encara hi queda una mica de caldo, acabes al forn. Vale? I després, esclar, és diferent. Però en aquest cas nosaltres, perquè el matarem aquí, és 3 de 1 d'arròs, o sigui, una racció d'arròs, 3 de caldo i 8-7 minuts i el que... I fins on arribi, no? Fins Que on ja vas arribis, anar perquè veient. segons fins i tot l'alçada, no el mateix feu aquí 350... Algú fa anys. Algú fa anys. Moltes felicitats. Salut, veïns! Moltes felicitats! Això de tenir els gerrins tots aquí. Bueno. Està bullint bé això, Xavi? Sí, m'ha vingut el... I dones l'aigua, sisplau? Sí, que no arribo. Gràcies, Coco. La cervesa. Ui, ara se'ns ha unit la Raquel. Hola, Raquel, benvinguda. Estem a la recta final ja, Raquel. La vecina, pot ser, la veïna no? L'Òscar. Pot ser? Està una mica desnivellada. Diu, recomanes arroz brillante? Home, podeu fer servir l'arròs que vulgueu, no? Però jo treballo amb arròs bomba, del Delta. Sí que és la Raquel d'aquí, sí, perquè diu que ve a buscar un plat ara. No sé. Però també pots treballar amb... Jo a vegades ja... Jo, per exemple, aquest el treballo amb aquests arrossos i fins i tot el caldós. I l'extra, que és més econòmic, sempre he treballat productes d'aquí, no coses estrangeres. També funciona amb sec. Passa que és... La bomba el que fa, per això es diu bomba, s'infla i costa molt que peti. El Gigante, clar, té bomba. Està bullint molt bé això, Molt uniforme. Sí, que passa hi ha una mica de desnivell. Veus que aquí hi ha caldo i aquí no? No l'hem anivellada bé. No. Home, perquè hem engegat Ràpid i corrent. ràpid i corrent. Hola, José Luis, com anem? I tots plegats, com porteu aquest cap de setmana confinat? Tots bé? Però sempre s'ha de tastar el caldo perquè a veure si està al punt, no? Sí, sempre t'està, sempre. Llavors has de saber si està massa dolç, massa salat. Qui era el que deia la pebre? Això, el Jordi Rica. Però després ha dit, no ho dic perquè et passis del pebre, no, dic perquè tens un tros de molinet que, mare de Déu, no te l'acabaràs, no? Tot va aparcar com a casa. Deixem-ho estar. Home, el Xavi té les mans molt grosses, necessita un molinet contundent. Sí. Si no, no s'ho troba entre les mans. Clar, si no tinc molinet, no... Veieu que l'arròs ara
No sé si heu calculat el temps, els 8-9 minuts, més o menys, però veieu que treu el cap? Vale? Ara és moment de baixar el rock and roll. Mireu com va, com ja ha canviat el color, l'arròs. Hem passat d'aquell transparent perlat a blanc ja, ho veieu? I aquí tenim el cuiner. Mira el cuiner. Això que preguntaven abans de l'arròs brillante, crec que tu mai de la vida no l'has fet servir. Una vegada quan estava al refugi. Oh. Hola, Marta Bosch. Barcelona ens està seguint. Doncs, i diu que li arriba la flaire. Mare, Xavi, si arriba fins a Barcelona, això és triomfar, eh? Sí, ja anirem un dia amb la finca nova que Això, tenen ara, inaugurarem fent la arròs. teva casa nova, Marta, farem una arròs paella que els àngels hi cantaran. Amb productes del mercat de... Quin és el mercat? Com es diu el mercat aquell de Barcelona? La boqueria. La Boqueria. Vet el Marc. Hola, Marc. Marc, què? Salom? No, Ah, el nostre. la Marc Elvira. Ah, vale, vale. La Marta és de les bones, perquè ella és de Barcelona i se n'en riu dels de barcelonins. Sí, des de Can Fanga, diu. Sí. Ara el Xavi Palau, a les piscines, també se'ns ha unit. Hi ha gent que s'afegeix ja quan ja l'arròs està fet, eh? Això és d'aquells que... Arriba i moldre, tu. Venen a dinar, oi? Sí, ja venen a dinar. Bueno, ve que El José Luis diu, haces unos arroces buenísimos, los he probado y de verdad, buenos, eres un crack. Moltes gràcies. Jo també en dono qui fe, és. eh? No sé qui és ara. José Luis no ho sé. Ja s'ha unit l'Albert, l'altre cosinet, l'Albert Salom. Ah! Hola, Albert, el groc. benvingut. Nosaltres a casa li dèiem el groc. Sí, perquè el meu pare confonia el verd amb el color verd i deia el groc. Mare de Déu. Sí, sí. Les salomades, això són les salomades. Sí. Bueno, però són coses de molt carinyo. Clar que sí. L'Albert et saluda. I també t'ha estat un arròs. Home, el seu germà, l'Òscar, fa uns arrossos molt bons, també. O sigui, l'Òscar s'ha posat les piles, amb els arrossos. Sí. En fa de tota mena. I també productes de temporada, ho fa molt, molt bé. Ho fa molt, molt bé. Quina bona pinta, Swing, swing. Fa molta bona pinta, Veus, Iolo? Així no s'enganxa. La Iolo que preguntava, oi? Ostres, tu, això comença a fer bona cara de debò, eh? Mireu, mireu. Així és el ritme que ha d'anar. Fa molt bona cara, eh? Sí. Aquests són els arrossos dels... L'Amadeu pregunta per l'enyora. Diu, l'enyora que has posat amb el julivert i el tomàquet era picada o com? No, l'enyora, jo ahir, a veure, mitja hora abans o 3/4 ja ho fas, però jo ahir ja les vaig posar amb aigua 1 hora. L'aigua no freda, sinó... Taviona, no? Taviona o un pèl calenta, per accelerar, ¿vale? Perquè l'aigua calenta pues, es tova més. Quan tu treus l'enyora que ja està tota hidratada, el que has de fer és treus La polpa, no? No, el treu la part de dalt, Sí. vale? Obres i treus tot el que és la llavor i tot, i crea una carn, vale? Has de separar la carn amb la pell, amb una cullera petita, i ho poses, en aquest cas jo ho vaig posar, el paper film i ho vaig posar a la nevera. I fas aquesta carn. Si no voleu fer aquest procés, també es pot comprar que ja ve feta. Vale? Perquè si no feu servir molt... Jo faig servir moltes nyores, però jo en tinc. És una manera més econòmica de tindre-ho, no? Però si no ho compreu i tindreu un pot a la nevera, sempre pots posar a l'enyora. Veieu? L'Albert diu que ets un crac. Aquí? L'Albert Salom diu, ets un crac, Xavi. No. El groc, el groc. Visca la terra. Què tal per Castellbisbal? Veieu que ja s'està secant, morrant,
i aquest ritme com si plogués. La cuina de l'Eduard diu que se'n va, que és hora de menjar ja, que l'Eduard, sí. que vagi de gust i que... Gràcies. Que abraçades. Ara que ja Tens un altre, Eduard. comença a amorrar-se, Ara ve un moment, ara. Li donem un toc de botifarra a la llacuna. S'enganxa. Hem de dir que és un arròs molt... és a dir, agrada... té un gust molt fort amb botifarra, eh? Si us agraden els gustos intensos, aquesta és la vostra paella. Xavi? Sí. Oi que sí? És Perquè la boníssim. botifarra li dona un gust molt intens. No he posat cansalada perquè... Cansalada, li pots posar cansalada, però encara li dona un gust més intens de grassa. Però sé que a la Maria no li acaba de... tan fort no li... Però bueno, ara que estem a punt d'entrar a l'hivern, Sí, clar. això l'estiu pesa més. Vale? Ara, un toc d'alta noia. Pels que us heu unit ara, hem dit que aquests cigrons ja són cuits, eh? Sí, aquests cigrons estan cuits i no per això els posem ara a l'últim moment. Això ja és recte final, eh? Sí. Hem acabat una mica tard, però bueno. Veieu que ja queda molt poc líquid. Ja s'ha rebegut gairebé tot. Veieu aquí està més sec. Aquí està més sec. Aquí hi ha més líquid. No? Per això ja ho hem dit que és un tema de no hem anivellat prou bé la paella en el seu moment. El Xavi diu que és brutal, que sí? Boníssim. És una llàstima que estiguem tots confinats, perquè la paella és un plat per compartir en família, per fer colla, no? Jo saps què faria? Hòstia, m'agrada molt la textura que ha quedat. Perquè mentre que parem la taula i tot això acabarà de fer una cosa. I aquí no vull... Si sigués marisc sí que vull una cosa més seca. Però filmes aquí, veieu? Sí. Aquest punt comença el socarrat, però no m'interessa amb aquest arròs socarrat. Vale? Això d'aquí m'interessa perquè ara ho taparem. El que faig és tancar motors. Farem focs. Passa el pastell cap aquí. El pastell cap aquí. Ah, així, perfecte. Vale? Però no el tapeu amb paper de plata. Amb drap que l'haurem de rentar, Home, òbviament. Home. Una miqueta perquè l'arròs es situï, després ja farem fotos, perquè tot això ara ho gravarem. Espera, que taparem una mica més, que faci una reacció que quedi... El Mingo se'n va, diu que visca la República. Clar, ara ja tothom comença a menjar, Vale. Moltes gràcies per que heu connectat. Moltes felicitats a Nando Jovany, que per això hem fet aquest directe. I que felicitat la cuina de Xavi també. Sí, i a tots molts ànims per encarar aquests dies difícils que venen. Que venen temps difícils. Aneu-nos a seguint, que sortirem amb un projecte engrescador, social, que ens fa gràcia. Heu vist que jo he anat penjant coses, que si els xurrups, que si no sé què, la cuina, volia fer un menú. Però bueno, al final m'he centrat fins on puc arribar i el que farem és interessant. Aneu-nos a seguint. I res, bon diumenge, visca la terra i una abraçada a tothom. Vinga. A tots. Espera que hem de posar a gravar.